abans. 5 minuts abans de començar el concert, que ja està nerviosa. Trèmola! Un cigarro, sense fumar? Sense fumar. I la birra? Sense la birra. No, que això era per l'escola. Ah, correm. Posem-lo. Estem aquí 5 minuts abans de començar el concert, tot nerviosos. Molt de nervis, Però sortirà molt bé. Segur. L'assaig ha sortit superbé, el matí ha sigut una passada i ara el concert, fantàstic. I estem disfrutant molt. Molt, ens ho passem molt bé. Us animem a que ho feu. I a venir tots a tocar amb l'orquestra, que aquestes coses molen molt. Sí? A que sí, Carme? I tant, i tant. I ara veureu les seves cares tocant. Ah. No, perquè ens distraurà i més val que no... No, però és molt marxa. I la Carme està molt emocionada perquè té al costat té totes les bateries. Mireu. En lloc de sentir el piano, sento les bateries. Carme? Supercontenta està. Sortirà molt bé el concert. Ànim! Anem-hi! Thank you.
no sigui que repetim un compàs de més... Què pot ser? Perquè llavors què passa? Ja ho sabem el que passa. Què passa? No, mira per l'escola.